Els 3 diputats de Solidaritat passen la nit a les portes del Parlament després del desallotjament de la resta d'acampats per fer pressió davant la votació per la independència. Catalunya lliure, seguiu així, Els 3 diputats de Solidaritat han passat la nit al ras a les portes del Parlament. Alfons López Tena, Uriel Bertran i Toni Strubell són els 3 únics manifestants que la Guàrdia Urbana no ha desallotjat del campament muntat al Parc de la Ciutadella per pressionar a favor d'una llei de la independència. La resta d'acampats, prop d'un centenar, han estat desallotjats un per un en compliment de la llei del civisme. Els 3 diputats asseguren que s'hi estaran fins demà, quan es debati la proposició de declaració d'independència al Parlament. Cares de son després d'una nit cada cop menys llarga, però encara freda i sobretot humida. Ho explicaven aquest matí els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència, que han passat la nit en aquestes cadires al Parc de la Ciutadella, just davant del Parlament de Catalunya. La seva intenció, però, era una altra. Ahir a la tarda van arribar amb tendes de campanya per participar en una plantada promoguda per diferents entitats sobiranistes. Volen que la proposició de llei d'independència que el Parlament vota dimecres continuï la seva tramitació. Però per això cal una majoria que ara mateix sembla que no té. És Convergència i Unió qui té la clau de poder tombar les esmenes a la totalitat del bloc espanyolista a la llei d'independència o no. Si Convergència s'absté o vota amb el Partit Popular, amb el PSOE i amb Ciutadans, les esmenes a la totalitat bloquejaran i posaran fi a la llei de declaració d'independència. Però la festa es va veure interrompuda quan, ja entrada la nit, la Guàrdia Urbana els va informar que ja estava prohibit acampar. Un per un els van anar desallotjant a tots, també l'alcaldable per Barcelona, Santiago Espot. Només hi van deixar els 3 diputats. Entenem que això és absolutament il·legal perquè estem parlant del dret a la manifestació. Una qüestió diferent era si hi havia o no tendes de campanya, però impedir que la gent es concentri va en contra de la Constitució espanyola que teòricament s'aplica a Catalunya. L'acampada ha de durar 48 hores, just fins demà a les 5 de la tarda, quan previsiblement es votarà la proposició de llei. Els convocants fan una crida perquè avui tothom qui ho vulgui s'hi afegeixi.